tot això també cal dir que els, de, van, els distreu una miqueta del fet de tocar i no acostumen a... És un recurs que també utilitzem doncs, per, bueno, per després afrontar diferent doncs, els exàmens o repertori. Les temàtiques i els repertoris d'aquests concerts. Els responsables busquen apropar la música als més petits. És el cas del concert de l'Eixer. La idea del... Simplement la regulació d'un repertori històric. Tot això també cal dir que els, de, bueno, els distreu una miqueta del fet de tocar i no acostumen a estar gaire nerviosos. O sigui, és bueno, un recurs que també utilitzem doncs, per, bueno, per després afrontar diferent doncs, els exàmens o el repertori bueno, de, del seu curs. Evidentment, a l'hora d'escollir les temàtiques i els repertoris d'aquests concerts familiars, els responsables busquen apropar la música als més petits des de molts àmbits diferents. És el cas del concert de l'Orquestra Perduda en el Temps, que dirigeix Alfred Cots. La idea de l'Orquestra Perduda en el Temps és simplement